jo crec que no és un instint, per molt que les dones biològicament estem preparades per a tindre fills. No crec que sigui un instint perquè, com he dit abans, si fos un instint, totes les dones tindrien que compartir-lo. I totes les dones no el compartim. Jo crec que una dona que tria de forma voluntària no tindre fills, jo crec que no a soles no és egoista, sinó que és sumament responsable. El que ens sembla egoista és la postura d'una dona que es veu forçada per la pressió social o perquè pensa que el seu estatus en la societat serà millor o serà més respectada si té fills, fins i tot pensant que la seva gana o la seva voluntat de tindre fills no és verdaderament autèntica o a lo millor sense estar segura de si podrà cuidar-los i atendre-los de la millor manera possible. Això sí que crec que és irresponsable i podríem dir que egoista, però no en absolut la persona que voluntàriament tria no tindre fills. Em preguntaves després per l'adopció. Clar, és que aquesta és la que jo considere l'opció verdaderament altruista. Al cap i al fi, la maternitat, com també comento en el meu treball, no és únicament la maternitat biològica, pot ser també la maternitat per adopció. Per supost, la importància de la maternitat no és el fet de concebir, gestar i parir un fill, sinó realment el fet de decidir que vas a dedicar part de la teua vida a que una altra persona siga persona, no? I per tant jo crec que el fet d'adoptar a un xiquet o a una xiqueta és el millor o el més alt acte d'altruisme que podem considerar en relació amb la maternitat. Això de la masculinitat i la feminitat és una construcció social. A l'Estat li interessa que cadascú estiga en el seu lloc. La millor forma de situar a les dones en el lloc que l'Estat espera que estiguen és exaltant la maternitat. La dona ha sigut criada pensant en que la maternitat forma part de la seva personalitat. L'home no necessita de la paternitat per a formar la seva identitat. Existeix verdaderament una pressió important per a que les dones tinguen fills, i a més que es crien, si pot ser, seguint un patró tradicional, perquè és l'Estat el més interessat en que això es produïsca d'aquesta manera. És una manera per la que les dones s'ocupen de la criança dels fills, s'ocupen de la família, s'ocupen de la cura de les persones dependents i els homes poden projectar la seva personalitat en l'àmbit públic i desenvolupar-se professionalment. La legislació no està pensant en donar a les dones, millor dit, en fer possible el desenvolupament, el lliure desenvolupament de la seva personalitat. Perquè la dona que decideix tindre una carrera professional i vol ser mare al mateix temps, troba molt més obstacles que un home, segur. El plantejament és aquest: la dona té un problema i ha de solventar-lo ella. Vol participar en el públic, no sols en el mercat laboral, sinó també la participació política, la participació social. Molt bé, conciliació. L'Estat podrà fer alguna cosa, farà polítiques per a promoure la conciliació, per a promoure, com diu la nostra Constitució en l'article 9.2, que la igualtat siga real i efectiva, però què ho solventa la dona?